Terrassa s'ha afegit aquest dilluns al conjunt de concentracions que s'han fet arreu del país per denunciar la situació de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart quan es compleixen 1.000 dies del seu empresonament. El punt de trobada ha estat el Raval de Montserrat, on s'hi han aplegat nombroses persones, entre elles familiars dels presos, com Meritxell Lluís i Esther Cuixart, i representants d'Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional Catalana, així com dels partits polítics independentistes. I com cada vespre, s'han tornat a escoltar demandes d'independència i llibertat. La majoria d'actes de suport a Cuixart i Sánchez, però, es van fer diumenge a la tarda a moltes poblacions catalanes sota el lema 1.000 raons per la llibertat, concentracions que també van servir per recollir missatges de suport per fer-los arribar als Jordis. El president d'Òmnium i l'expresident de l'ANC van entrar a la presó el 16 d'octubre del 2017. Durant aquests prop de 3 anys han passat pel centre penitenciari de Soto del Real a Madrid i del Lledoners, a Sant Joan de Vilatorrada. Ja han complert un terç de la condemna de 9 anys per delicte de sedició dictada pel Tribunal Suprem. Els 9 líders independentistes presos estan pendents ara de la concessió del tercer grau, proposada per les juntes de tractament de les presons de Batràs, Lledoners i Puig de les Basses.